A mi em costa fer el maleter del meu cotxe, tu imagina't un autobús en 11 tios ahí, cada un la maleta i tots els trastos que portaran. Mira, este ho porta més asseat, una bolsa xicoteta, ixes de Louis Vuitton. Mira, ho carrega ahí. Ho carreguen, mira com ho carreguen, veus? És que no ho han fet bé, perquè n'hi ha que ficar les més grans darrere, les més grandes sempre detrás, las maletas. ¿No le parece a usted, señor de seguridad? Mon pare sempre m'ho dia a mi en el cotxe, tenia un Renault 6, me deia, els bultos grans sempre baix, al fondo, i ja les maletetes, els trolis, ja vas ficant-los damunt, que també és més fàcil després per a descarregar. Veus? Mira quin necesser. Veus? Motxilla i necesser, este és pràctic, així no s'estalvia portar el troli. Això és com quan vas a volar en l'avió. M'estan dient que és el cuiner. Ah, que porten el cuiner també de viatge? Collo, molt bé. I tens el nutricionista, este és el nutricionista de l'equip. Mira, m'informen ara que acaba de passar, és el nutricionista. Molt bé tot, molt bé, estava tot molt bueno. Molt bé, molt bé. Este home què és? És el que porta la Thermomix. Este és el que porta la Thermomix, abans hem vist el cuiner, ja està la Thermomix carregada ahí en la... El segon entrenador. Molt bé, veus que m'ha hagut d'apartar el bulto. Rubén, ¿cómo estás? ¿Estás contento? Muy contento. Me alegre molt, muy content a dir l'home, molt bé. Duríssimes declaracions. La nova Thermomix, que té wifi i tot, és per estar content. La nova Thermomix, no us fer propaganda, però va un wifi. Mira, tu estàs comprant per ahí i li envies Eres el hombre con una